Aquí es troba la microtasca avaluable. Primer de tot, hem de visualitzar una presentació que dins van passant les pàgines i trobar de dins ja les explicacions, és un repàs dels continguts des d'una altra perspectiva, més gràfica i més visual, per anar recordant. I també teniu aquí un altre genial que està enganxat, que més hi podem trobar anem, per exemple, fatiga mental, de cada punt, aquest genial hi ha ampliacions d'informació que hem trobat al llarg del tema i altres que són noves. I que més, llavors, anant seguint, que tenim l'origen, altres propostes de millora, i aquí tenim una activitat per realitzar, no? La pàgina anterior. Hem d'anar a aquest enllaç, que hi ha una formació ofertada, d'interès, perfil i llavors més endavant trobaríem una altra activitat. Què hem de fer? Tenim suports de recerca 1 en la pàgina web, suports de recerca 2, respondre el que demanarà dins l'apartat anterior que hem vist. Aquí dalt trobareu la diapositiva 8 i la diapositiva 14 serien els enunciats. Com ve de fer? Aquí teniu les indicacions en primer lloc, en segon lloc. És important sempre tenir en compte tots aquests apartats i cura en la presentació, com hem de fer la presentació, quins requisits i aquí baix també tindreu la graella de la rúbrica, com se valora cada apartat de la tasca a fer. Per així ho teniu tot a mà i és més fàcil de fer.